De seguida tornarem en directe als pobles afectats pels incendis, però abans volem situar-los geogràficament i acostar-los la dimensió d'estos focs. Des d'una visió més general, està que veuen, s'aprecia com els incendis estan situats un al nord i l'altre al sud de les comarques de València. I precisament això és la raó per la qual, segons com ha bufat el vent, han arribat a vora mar les cendres d'un foc o de l'altre. Ens acostarem a l'incendi d'Andilla. En estos moments és el que presenta més dificultats. Un incendi que va començar a la comarca dels Serrans, però que ha evolucionat cap al sud-est, afectant terrenys com els de Marines o fins i tot Llíria, al Camp de Túria, i també cap al nord-est, on ha afectat la comarca de l'Alt Palància, en termes com els de Gèrica o Altura. Estos dos incendis mantenen a hores d'ara tallades 8 carreteres secundàries a la Comunitat Valenciana. La majoria d'elles unixen localitats al voltant de la Serra d'Espadà, entre València i Castelló, i estan afectades per l'incendi d'Andilla, mentre que l'incendi de Cortes de Pallars encara manté tallades carreteres a Casinos, Olocau, Macastre i el propi Cortes. Bé, la primera parada informativa la fem a l'incendi que continua actiu, el d'Andilla, on 650 efectius terrestres i 20 mitjans aeris lluiten per frenar l'avanç de les flames. Els treballs se centren a Andilla, on ahir va revifar un dels focus, i també a la zona d'Altura i Begís, a l'Alt Palància, a la província de Castelló, fins on ha arribat també el foc. En directe, Majo Escuder. Majo, en quina fase es trobarà l'incendi? Bé, segons ens han confirmat, en aquests moments aquest incendi es trobaria en fase d'estabilització, és a dir, si tot continua com fins ara i l'oratge no complica la situació, és a dir, no comença a bufar un vent molt fort o canvia de direcció, es podria donar per estabilitzat d'ací a unes hores, probablement esta vesprada. El ben cert és que al llarg de tota la nit s'ha treballat amb molta intensitat. Nosaltres estem en la zona que podríem dir límit d'on ha arribat el perímetre. En aquests moments ací ja no hi ha flama, però miren quina és la situació. La veritat és que l'aspecte és absolutament devastador. No ha quedat ni un pi. Al llarg de tota la nit els efectius han estat treballant en esta zona. Sembla que l'oratge hauria acompanyat per la nit i hauria facilitat els treballs, les tasques d'extinció. Com diem, són 650 efectius els que continuen treballant. En estos moments se centren en la zona d'Andilla perquè haurien revifat alguns focus, però el ben cert és que al llarg del matí una de les zones que més s'ha preocupat ha sigut la de les muntanyes que n'hi ha entre Altura i Gèrica, precisament les que nosaltres tenim a l'esquena. És una zona molt escarpada, de molt difícil accés i on sols s'ha pogut treballar per l'aire. Foc entre les muntanyes d'Altura i Gèrica, si només tenen accés els mitjans aeris, i això complica els treballs d'extinció. Son zonas muy escarpadas y muy poco accesibles a pie, entonces tienen que ser con medios aéreos y ahí es donde realmente se nos está complicando ahora mismo el incendio. Per terra, desenes de camions de l'exèrcit avancen per la carretera que va d'Altura al Cubles. L'incendi està damunt. Esta és una de les vies tallades al trànsit. De l'Egérica hasta los pocicos se veía una lengua de fuego. Y era impresionante, lo veíamos con los prismáticos, se veían llamas de 10 metros de alta o más. Molts veïns s'arrimen fins ací per ajudar en la lluita contra el foc. Altres venen per preocupació i per por. De impotencia, de llorar, porque tenemos un santuario maravilloso y ha quedado la casa. Aquí se ven tres focos, pero son pequeños ya no son focos importantes. Les flames han arribat a la porta de les granges i d'este restaurant. La impotència entre els afectats és absoluta. Nos tocó subir, sacar los animales, nervios, prisas, pero económicamente, pero moralmente llevo dos o tres días jodido. Els més de 3.000 veïns d'Altura i els 1.700 de Gèrica continuen a les seues cases en alerta. Yo tengo la mochila preparada, tengo la maleta preparada, la tengo en la puerta. En cualquier momento irnos por aquí, porque ayer por la noche había mucho humo y oler a quemado, es una sensación horrible. Efectius terrestres i aeris treballen sense descans contra el foc. Ací a Altura, les flames han arribat a les portes de les granges i de les cases. Els efectius treballen dia i nit amb helicòpters també d'Aragó. De moment, l'oratge s'ha estabilitzat i això afavoreix els treballs per a controlar el foc. La situació de l'incendi obligava, per evitar el fum, a desallotjar ahir diversos pobles, entre ells Andilla, Begís, Teresa i Sacanyet. Al llarg d'este matí, en tota esta zona de l'Alt Palància s'ha pogut confinar l'incendi i els 300 desallotjats de Begís, de Teresa i de Sacanyet han pogut tornar a les seues cases. L'incendi a Sacanyet, Teresa i Begís està confinat. Això vol dir que, tot i que no està controlat, les flames no avancen. Els bombers refreden la zona per evitar que el foc revife. La bona notícia arriba a primera hora del matí. Els veïns desallotjats durant el cap de setmana poden tornar a casa.
Han venido a ser unas 300 personas evacuadas. La mayoría de ellas se han desplazado a domicilios de particulares. También se han abierto todas las carreteras que estaban cortadas aquí en el incendio del Alto Palancia y se está ya volviendo a la normalidad, teniendo en cuenta que el incendio aún no se encuentra controlado. Els veïns de Sacanyet han pogut tornar avui al poble, però en el camí s'han trobat amb un paisatge de desolació i de destrucció. Mires cava on mires, el foc ho ha arrasat tot. El término se ha quemado alrededor del 90% de su territorio y la población no ha sido afectada para nada. A Teresa els veïns tracten de tornar a la normalitat a pesar d'estar envoltats per cendra. Desastroso. Mucho humo, mucha ceniza. Nada más entrar, cuando ves esos montes pelados, se te cae el alma al suelo. Es una sensación de desolación increíble. Y aparte por la forma como nos hemos ido, a prisa, corriendo, sacando a la gente. Una trentena de veïns, entre ells Manuel, es van quedar al poble per enfrontar-se al foc. Nos hemos organizado con brigadas, con tractores, cubas de sulfatar, cubas de 1.500, 2.000 litros, y donde nos hacía falta. A pesar de la violència del foc, les flames no han arribat a les vivendes. Això sí, el paisatge tardarà anys a recuperar-se. Bé, durant tota la nit i des del mateix divendres els bombers han estat treballant per tractar de fer-se amb el foc. En esta zona en concret, qui s'ha ocupat fonamentalment ha sigut el Consorci de Bombers de Castelló. Més de 120 efectius ajudats pels bombers d'Aragó han tingut oportunitat de veure les imatges del seu treball gravades per ells mateixos. Una columna de fum negre fa fosc el dia. El foc avança espentat pel vent cremant el bosc. Són les imatges que han gravat els bombers en un dels punts de major risc. Les flames afecten les termes de Teresa, Begís i el paratge de la Cova Santa, les zones de la província de Castelló, fins on ha arribat l'incendi d'Andilla. Per l'aire, una dotzena de mitjans aeris no paren de descarregar aigua per a frenar l'avanç de les flames. No hi ha temps per al descans. Des de la nit de divendres, els bombers viuen al costat del foc. Paráis ahí en el terreno, inspeccionáis el terreno y bajen. A terra, 120 efectius i 50 vehicles treballen les 24 hores del dia per controlar el que en moment és incontrolable. A estos bombers s'han afegit els de la comunitat veïna d'Aragó. I mentrestant, el vent capritxós continua dificultant els treballs d'extensió. Coordinació entre el govern central i l'autonòmic per a fer front als incendis que cremen la comunitat valenciana i donar resposta també als afectats. Així ha quedat de manifest després de la visita dels ministres de Defensa i Medi Ambient a Iàtova. Acompanyats pel president de la Generalitat, Alberto Fabra, s'han compromès a fer que les ajudes arriben de forma immediata. Després de supervisar per l'aire la zona afectada, els ministres de Medi Ambient i Defensa han arribat al lloc de comandament de Iàtova. Allí els ha rebut el president de la Generalitat, que des de primera hora del matí ha seguit minut a minut l'evolució dels incendis. Alberto Fabra ha agraït el treball incansable i contrarrellotge de tots els efectius. Una situació que ha sido muy complicada en los últimos días, que hoy podemos hablar ya de estar prácticamente estabilizada y que gracias al esfuerzo de miles de personas, en estos momentos no tengamos que lamentar ningún daño personal. La meteorología ha sido la más adversa que se puede concebir, con un grado de humedad bajísimo y con unas velocidades de viento que han llegado hasta las rachas de 70 por hora. Fabra i els ministres s'han reunit amb els responsables dels dispositius desplegats i amb els alcaldes dels pobles afectats per l'incendi de Dosaguas, que ja ha cremat un perímetre de 150 quilòmetres. Davant d'ells s'han compromès a fer que les ajudes arriben de forma immediata. Empezar a trabajar desde la Generalitat, coordinando también con el gobierno, las ayudas pertinentes para poder regenerar lo que son las zonas afectadas y, como digo, recuperar esa normalidad cuanto antes. Siempre que hay una catástrofe de esta envergadura, y este es un incendio forestal de una magnitud impresionante, existen mecanismos de respuesta. Vamos a coordinarnos con la Generalitat Valenciana y habrá mecanismos de respuesta. Tots tres han fet una crida a la responsabilitat de tots per extremar les precaucions i evitar negligències de conseqüències tan devastadores.
El secretari general del PSOE, Alfredo Pérez Rubalcaba, ha estat en el punt de comandament de Villar de l'Arzobispo, a la comarca del Serrans, des d'on es gestiona l'extinció del foc que va començar a Andilla. Rubalcaba ha expressat el desig que acaben prompt aquests incendis que afecten les comarques de València i de Castelló, després de rebre informació per part de l'UME i dels bombers del Consorci Provincial. El secretari general del PSOE ha expressat la seva solidaritat als alcaldes de les poblacions afectades. Mostrar la solidaridad, agradecer el trabajo de las fuerzas de seguridad, de los bomberos, de la Cruz Roja, el esfuerzo de los alcaldes, que está siendo ímprobo, para ayudar a los vecinos, desear que acabe cuanto antes. Las noticias no son malas esta mañana, aunque el riesgo de este tipo de incendios es que se levanten en cuestión de minutos. Com els avançàvem ara, fa poc més de mitja hora ha passat a disposició judicial l'home de 57 anys que presumptament hauria provocat l'incendi d'Andilla. Ahí veuen en estos moments quan un home tracta d'impedir l'execució de la informació per part dels nostres reporters. A hores d'ara, aquest presumpte implicat en l'origen d'aquest incendi declara davant la justícia a qui li haurà d'explicar on estava i què feia quan va començar l'incendi. Bé, continuen molt pendents de l'evolució dels incendis que estan actius a la comunitat valenciana. 1.800 efectius i 41 mitjans aeris treballen en l'extinció dels incendis de Cortes de Pallars i Andilla. Els dos evolucionen favorablement, però encara no estan estabilitzats. Esta vesprada es coneixeran les xifres provisionals d'hectàrees afectades pel foc. A Cortes de Pallars, el perímetre afectat pel foc és de 150 quilòmetres. Els 300 veïns desallotjats de Begís, Sacanyet i Teresa ja han tornat a casa en uns minuts. Tornem en directe per conèixer l'última hora. Gracias.